Bona tarda, què tal? Benvinguts tots a un nou directe de peu de port. Tornem, després d'uns dies d'absència, d'unes setmanes, i això és sinònim de que s'acosta alguna cosa gruixuda. Aquest cap de setmana arranca una nova edició del Giro d'Itàlia, la gran volta més espectacular, segons els membres d'aquest canal de Twitch, i més no. Per això, avui analitzarem el que pugui donar de sí, tant pel que fa a recorregut, com sobretot també pel que fa a favorits, que és el que interessa més a tothom moltes vegades, i ho farem sense els companys de la Tabarreina, que encara no saben quan arranca la Corsa Rosa. Jo sóc l'Aleix Comproví i avui conversarem amb el Lluís Buixader i Oriol Riba. Què tal? Com esteu? Bona tarda. Bona tarda. Què els ha passat, els de la Tabarreina, Oriol? Que havien de fer La Tabarreina la clàssica prèvia de Twitch que fem cada any. vam fer l'any passat i aquest Cada any any. volíem donar-hi. Vam intentar posar-nos d'acord. El Lluís avui em va dir que treballava, el Sergi em va dir que entrenava no sé què i el Marc també no sé què. I Bueno, per res. No les agendes no van quadrar. Si no s'acabava el Giro i encara no hauríem començat. Exacte. Els hi vaig dir que quedàvem pel Tour i em van dir que d'acord, que puta mare. Fet. Què tal, com esteu? Ganes de Giro o què, vosaltres? És el que comentem cada any, ja. Que el Giro és la gran volta que ens agrada més, segurament. La que agafem amb més ganes. Aquest any arriba amb un duel bastant destacat, però més enllà d'això, no sé si en teniu gaires ganes que de veure Giro. Cachondo com un mico. Sí, bueno, que això, poder un duel més destacat quan altres anys ha estat alguna més obert, bueno, ja ho comentarem, però sí, jo crec que és el que has dit, que poder excepte el Bansi, que és pro Vuelta, la resta jo crec que són bastant fans del Giro i també al final que és la primera gran volta de l'any i tothom en té encara més ganes. Bueno, el Bansi és un cas que el Digues Connecti podrà opinar, però fins al moment. Correcte. Ara analitzarem una mica de recorregut. Us recordeu que ens podeu seguir a les xarxes, a Twitter i a Instagram som @veudeport. També a iVoox i Spotify l'Oriol Riba penjarà al directe, potser també a YouTube. I, evidentment, us animem també a seguir-nos i fer-vos subscriptors aquí a Twitch. Amb Amazon Prime podeu donar suport de forma gratuïta. I us animem també a participar avui al xat, que avui serà un dia interessant si hi ha gent al xat interactuant, perquè serà entretingut. Abans de res ja tiro una enquesta de si la gent té ganes de Giro, perquè és el que dic, Jo em dono la sensació que no sé per ser també la primera gran volta, la gent també s'ho agafa amb bastantes ganes. Comencem, si us sembla, per recorregut, després farem la tier list, i us passarem l'enllaç i tot plegat, però ara, si us sembla, mirem primer el recorregut, no sé si la puc mirar una mica i què us sembla. Bueno, lo just, però jo crec que sí, molt fort. I hem vist el que s'ha de veure, em sembla. Més o menys a la línia dels darrers anys, no sé si... Me l'he mirat molt per sobre jo, perquè volia esperar a veure l'ara, però em dóna la sensació una mica que també segueix una mica la línia dels darrers anys, però alhora la tendència aquesta de les grans voltes a fer-les una mica per tots els públics o per tots els ciclistes i que no... que si el Giro evidentment es caracteritza per ser una de les grans voltes que aposta més per l'alta muntanya, potser una cosa que s'ha anat suavitzant una miqueta els darrers anys i no sé si segueix una mica aquesta aposta, no? Jo poder una mica així en línies generals, sent el que ha sigut tot sempre el Giro, podem falta una mica més de mitja muntanya. També, sí. D'aquelles típiques etapes que no hi ha cap... no et fa falta els típics Gia o Pordoia a 2.300 metres, però sí que allò 4 o 5 encadenats que acaben sent, hòstia, dius el Giro és un tercera i el passís a la Vuelta i seria un segona arribant cap a primera quasi bé. I el que passa que alguna etapa sí que l'escurça una mica, però bueno, segueix havent-hi alguna, em sembla que m'ha semblat veure d'aquestes en finals de 2.000 i pico metres, 218 quilòmetres o alguna cosa així, que bueno, és el que sí que cada vegada estem veient menys amb grans voltes. I també és cert que els quilometratges també s'estan escurçant al Giro, ara són 166 de mitjana, evidentment hi ha curses, hi ha etapes més curtes que són el que marquen també la diferència, però també segueix una mica la tendència aquesta al Giro, de les grans voltes que hi ha gent que ho està criticant, però segurament és el que ens haurem d'acostumar. Riba, com ho veus tu el recorregut? No sé si l'has pogut mirar. Serà maco, segur. I bé, bueno, l'última setmana ja ho anirem veient. Serà una bogeria. Serà que com sempre. Sí, l'última setmana, si més no, sí que serà interessant. La crono aquella de la porta a l'atac. Analitzem, doncs, si us sembla una mica aquest recorregut, que comença, com dèiem, dissabte, i ho fa amb una crono
però no és una crono plana, com faria en qualsevol altra crono d'una gran volta, sinó que hi ha al final que és una mica interessant, eh? No se pot mirar aquest recorregut, però veiem que sí que és plana en aquests 2 primers trams, però al final és això, que evidentment tampoc potser no hi haurà grans diferències, però tenint en compte que és una crono, que hi haurà gent que haurà gastat més del compte abans i tot plegat, aquí pot ser... evidentment no és decidir el Giro, no? Però aquí jo crec que aquesta crono pot ser més decisiva que en altres casos. Pregunta és, serà suficient perquè no guanyi Gana? Bueno, perquè no quedi segon. Jo crec que independentment de que hi hagi aquest repatxó final, que al final tampoc és 1 quilòmetre o així, no la pujada d'aquesta crec, Sí. Evenepoel i Roglic, que saben que els hi pot valer qualsevol segon, ja aniran a disputa des del dia 1 i hem vist mundials, Jocs Olímpics, on a Ghana li han passat per sobre el mateix Roglic i el mateix Evenepoel. Aquesta crono molaria amb el format aquell nou que es va començar a experimentar. Equips. Bueno, aquell format que al final comptava el temps individual del ciclista. Ara no me'n recordo on va ser. No sé si... La París-Niça, no crec? Sí, clar, la París-Niça com a prova pilot per fer-ho al Tour, en certa manera. I ahir, abans d'ahir, la volta femenina també van fer-ho. També ho van fer? Vaja, jo crec que... Bueno, no ho sé, En principi no em consta que en aquest cas es faci així també. Però bé, que jo crec que aquesta, per exemple, seria un lloc que seria interessant. Però que és per equips. No, però dic, vale. En el cas de que fos una crono per equip, a un perfil com aquest, sí. Li donaria molt més al·licient que una crono plana. Vull dir, perquè és això, es pot marcar la diferència en el tram final. En qualsevol cas, i veure com això, com ho gestionen els equips, treballant per un líder amb una crono amb aquestes característiques diferents. En qualsevol cas, gran principal favorit, diguem, no? Anar amb Remco Roglic, no crec que... No sé si gaire croners més outsiders, però bàsicament seria això, em sembla. Sí. No. Bueno, sí, Llavors, part d'aquests. El Remco portarà algun dia el mallot de campió del món? O anirà sempre blanc, rosa o... Bueno, mira. El primer dia va amb el de campió de Bèlgica, de crono. Hòstia, clar. Aquesta és teva o l'has buscat a algun lloc? Has trobat algun tuit i volies replicar? No és meva, no l'he copiat. Fes el tuit. No ho faig mai. No, doncs, hòstia, està bé perquè és això. No, a veure, jo crec que no guanyarà la primera etapa. Però que sí que seria curiós. Seria curiós. Sí, clar. Sí, doncs segurament tens raó. No el veurem, estarà trist. Bueno. És capaç de deixar alguns segons per lluir-lo, perquè a la Volta a Catalunya ja es va emprenyar una mica per no haver-lo lluir. Anava a dir, de fet, no sé qui va ser amb algun tour o alguna cosa així, i hem vist que si no és el del líder, algun de joves, algun de regularitats o punts o això, no me'n recordo qui va ser, però va renunciar a portar-lo. La Filip a Suïssa, crec. La Filip, bueno, pot ser, no sé. La Filip a Suïssa per portal de muntanya o una cosa així. O no, la Filip al Tour. Però creus que es podrà? Vull dir, jo crec que si no és el de líder, pots portar-lo si ja vesteixes algun altre mallot distintiu, que no sigui Bernal. Sí. Bueno, doncs veurem, a veure... Home, seria interessant i lluiria bastant veure guanyar vestit amb l'Arquiris. Avancem. Segona etapa. És aquesta. En principi no hi ha massa res. Jo crec que aquesta sí que ha d'acabar l'esprint, no? Ara veurem, aquí hi ha d'esprinters, no ens avancem a fer pronòstics, però aquesta en principi l'esprint, no? Sí. I les inicials sí que són bastant benèvoles. Aquesta també sí que hi ha aquests 2 ascensos al tram final, que aquí algú pot intentar. I a més veient, per exemple, com el duel Roglic-Evenepoel, veient els precedents, no podem descartar que ho intentin, fins i tot, però a priori això també ha d'acabar l'esprint, jo crec, no? Okay. Jo crec que tan a prop de meta és difícil, que tampoc és una pujada molt llarga, no? Com per deixar algú poder. Hi ha un sprint bonificat just després dels 2 ascensos, això també sabem que... Sí, però jo crec que aquí arribaran tots, tampoc hi ha una gran nòmina d'esprinters pel que he vist. No, ara ho mirarem amb la tier list, però no.
Però bé, en principi també aquí pronostiquem sprint massiu o semimassiu. I llavors ens sembla aquesta quarta etapa, això ja és dimarts, aquest any per sort no tenim trasllats ni hòsties i no hi haurà un descans al cap de 2 etapes pel tema del trasllat, bàsicament. I aquesta etapa potser és una mica més interessant ja, no sé com la veieu. Sí. Jo crec que sí. Aquesta és la 3, no? Aquesta és la 4, aquesta és la 4. La 4. Era Ah, 4. l'anterior, sí, perquè les dues eren bastant similars i aquesta Jo la, és la 4. jo la 3 m'he vist un perfil abans. Qualificada 3 estrelles de nivell 3.500. Digues. La 3 he vist un perfil abans i crec que és un dia que poden arribar uns grups reduïts i que guanyin l'esprint el Matthews o un Pedersen de Tor. Pues que has de dir que no, ha matat. Em pensava que era la 2. Que tens els apunts? Sí. Que és com els de la tapa reina, que s'inventen una tapa per si no falta i llavors li som Nostradamus o què? No. Bueno, doncs aquella és l'anterior i aquesta és d'aquelles primeres que comencen a descartar gent. Comencem a descobrir si algun equip va amb dos líders, que és el líder de veritat i aquestes coses, I aquesta no pot ser el dia de deixar una fuga i que, bueno, que si algú vol el mallot rosa, doncs és el dia d'agafar-ho, el dia d'un Juanpe o de personatge, un Gili mateix. Més enllà de Juanpes i això, per això, jo tinc la sensació que els últims anys s'estan deixant poques fugues, Sí, els equips, sí. o almenys, i aquest any especialment, vale que no arriba cap gran volta i les gran voltes segurament no importa tant, però no sé, la gent té més precaució en deixar gaires aventures i que puguin fer la del Pereiro, Exacte. Jo dic un Juanpe pel recent... Sí. Pel precedent, saps? No de... No, que sí, Digues. Una etapa que algú que no ha perdut més de 4 minuts a la crono, que se't fica a la fuga i t'arriba en 2 minuts i mig, doncs ja està, ja ho tens. És a dir, jo crec que aquí és el dia de pot arribar una fuga o una cosa així. Més a l'etapa 3, ja el perdrà. Jo crec que aquesta no, Jo crec que aquesta no, perquè... És això, no crec que la deixin, perquè, no sé, hi ha aquesta mica d'afany que veien els darrers mesos, els darrers anys, que, no sé, em dóna la sensació que aquesta no arriba a fuga. Bueno, jo crec que això és massa d'hora, potser. I que al final és això. Segurament aquí encara, per exemple, bueno, parlem sobretot de Roglic i Benepool, sí. Estiguin encara molt igualats de la crono i puguin voler lluitar qualsevol segon. Llavors la pujada final tampoc és excessivament llarga com per fer grans diferències i potser es vulguin jugar a guanyar alguna bonificació i guanyar alguna de temps. Llavors també és un al·licient més a controlar una fuga i poder rematar a la part final i jugar-te la victòria d'etapa. Per cert, ara que deies el tema del Juanpe, no farà Giro, sinó que fa Tour i Vuelta aquest any, el Juanpe, per cert. Bé, vull dir, serà el debut al Tour i ho han centrat a Tour i Vuelta. Avancem, si us pareix, si no em perdo. Etapa 5, aquesta etapa també en principi no hem d'esperar massa res més enllà d'un sprint, no? Tampoc? Jo crec que... Això estem a dimecres ja. Està en sprint. Estem a dimecres i fins dimecres hi ha mitja etapa bona, Bueno, mitja etapa que pugui passar... Que el Giro a vegades fa allò que la tercera etapa ja et fotia aquí, depèn de què. Sí. I aquest any no és així. Sense anar més lluny, l'any passat o fa 2 anys, recordo que era això, que era... I fins i tot l'any passat el que feien era ficar les etapes importants entre setmana i no el cap de setmana, que això sí que va ser una mica estrany. I aquest any ho han corregit. Com el Tour. Sí. Però bé, en principi aquí també esperem sprint. Passem a aquesta etapa 6, sortir a arribar a Nàpols, però que en principi no hi ha d'haver massa cosa. És una mica la mateixa tònica, Sí que hi ha ascensos, sí. Però de segona i tercera. Hem de tenir en compte també, ho diem altres vegades, que els de segona i tercera al Giro ho són. Són primeres a la Vuelta. Sí, a la Volta serien primera i segona, però bé, en qualsevol cas, relativament, bastant lluny de meta, almenys aquest primer, el segon també és bastant lluny, siguem de tercera, vull dir, jo aquí també crec que poqueta cosa, no?
Sí. Sí, Jo molt crec que lluny. no sé, un grup... És que clar, Amb la en tonteria grups... pot haver bastants sprints, eh? Si no és Sí, que les coses es posa... Algú la vol liar des de la primera setmana i vol aquí a això dinamitar i descartar gent i tal, no passarà. en principi hi haurà prou sprints. Sí, pot passar, però és això. Aquí un giro que per un sprinter que passa bé a la muntanya, digue-li Pedersen, Matthews, Albanese, Sí, sí, poden fer molta feina si volen. sí, exacte. És més aquest perfil de sprinter, tot i que, de totes maneres, jo crec que un sprinter pur o pràcticament pur tampoc tindria problemes en aquestes primeres setmanes. Avancem, etapa 7, divendres, aquest que ve no l'altre. Etapa, aquesta sí que és una mica més interessant, ara us la comparteixo. Aquesta és de 4 estrelles, final anal en primera, l'altra final anal que hi havia era en un port de segona, aquest és el primer que hi ha en primera, que recordem, primera és el màxim pràcticament al Giro, perquè llavors ja la copi, i per tant, aquest final que serà interessant, a més, si us hi fixem, l'ascens és des del quilòmetre 170 fins al 218, per tant Exacte. és una bestiesa d'ascens, Vull dir, són 50 Pues, quilòmetres pràcticament sense deixar de pujar perquè encadenen aquest port de segona amb aquest de primera. Sí que hi ha aquest tram de descans, però al final del port de primera veiem que és una puta rampa, literalment, i realment és que, a veure si l'aconseguim. serà... És aquest, Sí. sí, que és el que dèiem. Sí que hi ha el descans aquest després del de segona, però el tram final és interessant. Aquí serà 8,2% aquella de mica de, mitjana als últims quilòmetres. Sí, aquella i mica de de, fet, aquella anava a mica de dir... sprint pancartero guarro dels del general. Sí. Sí? Sí, no? Jo crec que no, Sí. Jo, bueno, recordo, crec que hi van pujar a l'any que guanya el Carapaz al Giro Amb aquest, i, amb aquest. sí, i arribaven en fila d'un, També vam fer el recorregut aquest, pujant aquest de segona abans. És Jo, que... bueno, No, hòstia, no ho sé. Jo és que acabo dit per això, perquè és que acumules tot això. Són 50 quilòmetres, vale que això és pla i baixada. Però 40 quilòmetres de pujar. Encara, i el de segona sí que veiem que és constant, Vull dir, aquí no hi ha descans. Ai, aviam. amb aquest de segona sí que no hi ha el descans que tenim aquí. Són 13 quilòmetres a una mitja de Sí, sí, també ho 6%. feien, igual. Mira, sí, Acumules 2018. això... A l'etapa 9 del 2018. Sí, Doncs va guanyar Simon Yates. Tenim un bon precedent. Simon Els Yates últims... i qui més hi havia per davant? Tu, miro. Va guanyar Yates, Simon Yates, llavors va arribar en Pinot. Sí. I amb diferència Pinot i entre Chaves. ells. No, igual, al mateix temps. Després Pozzovivo i Carapaz a 4 segons. Formolo, Bennett, Dumoulin, Superman, Ciccone... Superman... I després a 24, 26, 36 ja et venen O'Connor, Woods, Conrad, Peyo... Però jo crec que en grups de 2 o 3. Jo crec que aquesta etapa, que és recordem, la de divendres, 12, és l'etapa que marcarà, farà la criba real i la gent que vagi a les primeres posicions hauria d'estar aquí al top 10, al top del Giro, no? Jo crec que és una mica el que diu l'Oriol. No sé si tampoc aquí es parla de pancarta, segurament jo crec que hi haurà alguna cosa abans, però sí que segurament els favorits arribaran amb poques diferències, però sí que els que realment no estiguin per lluitar per als primers llocs, aquí quedaran descartats, i vol dir que petaran, jo crec. La penúltima vegada que van pujar-hi, abans d'aquesta del Yates, va guanyar Marco Pantani, el Giro 99. Sí, clar, sí, que és la penúltima. Yates pot tornar a guanyar, Pantani no, no? És la diferència. Perquè no vol dir-ho, no per res més. Sí, no, perquè si anés potser encara guanya, Jo crec que li foten alguna cosa. Etapa de dissabte, etapa 8. Etapa a priori que jo crec que també poqueta cosa, per ser etapa de dissabte. Hi ha aquest encadenat final de pujades i baixades al tram final i algú pot provar, aquí inclús sí que pot ser interessant si una escapada arriba en relativament temps aquí, no sé com és el terreny després, però si una escapada arriba a aquest circuit, aquesta volta amb relativament temps pot ser interessant, però més enllà d'això jo crec Muro de Caputxí. que poqueta cosa, no? Sí. Jo crec que sí.
Molt justet. Gràcies al Marcus Canus, que ens segueix, benvingut. Estem comentant la prèvia del Giro, després farem la tier list i si algú vol col·laborar des del xat serà benvingut. Doncs és el que us deia, em dóna la sensació aquesta que no hi ha aquestes etapes que surten aquí com un bolet del Giro. S'acumula tot al final, que és el que sí que havíem comentat abans, però sí que fins a aquest tram inicial no hi ha massa res, i llavors aquí ens trobem en aquesta crono. Això és una crono, no entenc? Sí. Sí, De 35 quilòmetres, la marquen de 4, però la marquen de 4 perquè és una crono, perquè és plana, i és llarga. és llarga. Bueno, Bàsicament, sí. Per lo que estem Exacte. acostumats. Pel ciclisme modern és bastant llarga. O relativament llarga. El que passa que amb una gran volta és el mínim que es pot esperar, també, que hi ha una crono així, però bé. Jo en tinc bastantes ganes de veure una crono així amb els bitxos que hi haurà aquest dia. Bueno, aquest Giro. Sí, perquè l'únic que serà relativament d'hora, però bueno, com que vindrem d'alguna etapa que ja hi haurà aquesta criba que dèiem, aquí es començaran a situar les coses, hi haurà segurament minuts importants i aquests, el típic escalador que les cronos va liat, doncs aquí es despenjarà. I que també, sí, per lo que sigui un dels dos, sigui Roglic o Benepul, per lo que sigui té una mica de mal dia i perds algú de temps, ja comences a estar obligat a les següents a provar coses i també et pot animar una mica ja el resta d'equips podria estar en algú més lluny, però bueno, si més no, ells dos aquests comencin ja això a buscar coses des de més lluny i no tant això, les bonificacions, com deia l'Oriol abans, del típic atac de quan arriben a meta. Jo no havia fixat mai. No havia fixat mai d'on és el nostre amic Remco Benepul, d'un poble que us hauria de sonar. D'on? D'Alst. Ah, sí? Hòstia. Sí. Ah, no ho sabia. Bueno, no he nascut allà, però el segon dia se l'havien portar, ja, però bueno. Sí. Alst. I el que deia això, que Roglic i Benepul, que és previsiblement el gran duel d'aquest Giro, evidentment, previsiblement Roglic és un bon croner, però està per sota de Benepul, i no sé fins a quin punt pot marcar això la diferència del Giro, segons com en aquesta crono, per exemple, no sé si això pot acabar marcant la diferència. I el tema dels escaladors que deia, ho deia en el sentit de que si la crono està a l'última etapa i has de defensar un top 10 o un top 5, aniràs amb totes les forces, i si a l'etapa 10, que és aquesta crono, ja perds 2 minuts amb el top 10 o 5 minuts amb el top 10 o el que sigui, llavors vas a remolc, i això mentalment està molt més complicat. És que ara he mirat el precedent que tenim d'una crono així amb aquests dos, és la de la Vuelta l'any passat, d'Elx a Alacant, que són 30 quilòmetres com 9, i li treu 48 segons. Si fan primer i segon, li treu 48 segons, després ja venen els Cabanya, que Carlos Rodríguez va fer quart. Però, vull dir... Sí, Roglic en algun moment l'hem vist no patir, però sí que, bueno, amb les cronos del Roglic té el seu historial. I tot se suma i hi ha aquest bagatge que a veure, veurem com afecta. Avancem, etapa 11, és aquesta etapa, també 2 estrelles, dimecres 17, per ubicar-nos. Etapa molt similar a les que hem anat veient, d'aquestes etapes que es queden a mig camí entre una etapa de mitja muntanya però que no ho és amb totes les lletres en certa manera, perquè sí que són això, que veiem 3 ports o 3 ascensos, però un està separat, la resta és pràcticament pla o tendent a pujar però poqueta cosa. Vull dir que és això, que a mi se'n queden a mig camí una mica aquestes etapes, com deia el Lluís abans, que potser mitja muntanya que caracteritzava el Giro, més enllà també d'això, de muntanya constant, sí que hi és, però una mica rebaixat. És la sensació que m'havia donat ja i que està confirmant una mica. Un sprint com una casa. Fa la pinta. Sí, per això hi ha 3-4 etapes que hi poses algun port, això, encara que sigui de tercera, que dius, bueno, si vols que acabin el sprint igual, doncs aquestes 4 etapes fes-ne 2 més completament planes i la resta de les altres 2 doncs ajuntes un parell més de dificultats i baixa una etapa més de mitja muntanya, que hi pugui haver una fuga, que hi pugui haver, jo què sé, la típica etapa de l'any passat a Torino va ser, crec que aquella, sí, a falta de 90 quilòmetres ja s'atacava, sí.
Allà tampoc hi havia cap port que diguis, hòstia, és un primera a 1.500 metres, no, eren repatxons seguits i amb un circuit atractiu i tècnic i al final jo crec que li falta una mica això, exacte. Sí, jo crec que això es troba a faltar en aquest recorregut i és això que hi haurà dies que haurem de marcar el calendari però la resta de dies no hi ha dius, hòstia, aquest dia i no cal flipar-se com els de l'etapa reina, vull dir, en qualsevol etapa que ja es veu que aquell dia pot passar alguna cosa i tothom ho diu però acaba passant. I en aquest cas és més difícil, segur que hi haurà alguna etapa perquè amb els corredors de dia d'avui jo crec que qualsevol etapa d'aquesta te la poden fer interessant, però el recorregut com a tal no ho posa tan fàcil. No, com els de l'etapa reina, com el Lluís. Bueno, sí. Estem generalitzant, però bàsicament el Lluís és l'etapa reina, jo crec, no? Sí. Xarxes, sí. Per això, vull dir que, a veure, al cap i la fi, sembla que parli amb el seu personal, a vegades. Etapa 12. Etapa aquesta de 3 estrelles, ja potser una mica millor, i aquest ascens de segona categoria a 30 de meta, que es corona 30 de metre. I bé, a priori aquí potser sí que algú pot intentar, jo crec que algú de la General no hi haurà segons per la General, però per l'etapa o si arriba una escapada amb alguns segonets aquí, depèn si arriba algun dels bous i els de darrere es volen descansar, però com que tampoc vens de gaire tralla i tot plegat, no ho sé. A mi se'm fa complicat, veure tant escapades com aventures d'algú en aquestes etapes. I al final... Aquesta que és tercera, o sigui, de 3 estrelles, però fins i tot en aquesta se'm fa complicat. I aquest passal aquí al mig, que és terrible, això. Vull dir, no... Passal. Si no... D'aquesta forma, així, com que no... Sí. I ara mirava, el que és la pujada en si no està malament, perquè són 10 quilòmetres del 7,1%, però clar, llavors encara et queden... Sí. Fins a meta, aviam quan són. És bastant... 30, quasi bé 30, em sembla, uns 28, exacte, et queden, 28, sí, una cosa així. 28. Clar, com per intentar alguna cosa amb algú de sol, quan vindrà tot el pilot compacte, perquè abans no s'haurà fet cap tall ni res i podran perseguir tranquil·lament, complicat, com a molt si hi ha alguna fuga, doncs que allà s'acabi de decidir l'etapa, però un quant a favorits jo crec que complicat. Sí que no està mal, perquè és això, aquests 5 quilòmetres finals sí que són d'una mitjana del 8,1% i màximes del 12, bastant constant, vull dir, després d'aquesta baixada ja no hi ha descans, però sí, jo crec que la diferència, o sigui, la distància fins a meta és massa gran, com perquè hi hagi res. Però bé, una mica és el que dic, la tònica és aquesta, almenys fins aquí, llavors al final sí que millora una mica la cosa, però a mi em dona aquesta sensació. Passem ara a l'etapa 13, divendres 19, 5 estrelles, aquesta és el que dèiem, una de les que s'han de guardar al calendari, apuntar-les, de fet la d'aquest divendres vinent és bona i la del següent també, més de 5.000 de desnivell i 207 quilòmetres, aquesta sí que és una de les etapes de muntanya, i aquesta sí que ho podem dir totes les lletres. Cert és també que des que es corona aquí fins a meta hi ha un trosset, des que es corona aquest port de primera, aquí hi ha la Simacopi, per tant només per això ja és suficient al·licient, i al final s'acaba amb un port de primera, que sigui de primera no vol dir que no sigui interessant, perquè el que dèiem del Giro, que sempre tiren... És que es veu molt petit al costat d'aquests dos gegants. Sí, exacte. Jo quan he vist que era de primera i l'altre també, però clar, aquest que és de primera seria Ox Category, sense cap mena de dubte en una altra cursa. I aquí, com que no ho fiquen, doncs també marca la diferència. L'altre seria primera, aquest Ox Category, i aquest seria Ox Category per 2. Però bé, aquí sí que en principi jo crec que aquí el duel directament, a priori, llavors passant mil coses i Roglic caurà la primera setmana i es mengem amb patates el que estem dient, però a priori jo crec que és una per als dos favorits. I no sé si dir-te des d'abans de l'últim, no sé si dir-te que el segon ascens ja ho podrem veure. Jo anava per aquí, que és una llàstima que hi haguin aquests 20 quilòmetres de pla després, perquè si en lloc de 20 encara que siguin 10, hòstia, amb 10, si fiques un tio a l'escapada per davant que et pugui esperar, ja pots fer feina i pots provar alguna cosa abans, perquè és això, els dos ports previs a la pujada final
ja són de nivell i de poder seleccionar. Clar, el Sant Bernat ja són, quasi bé crec que són 50 quilòmetres de pujada, i és baixar i pujar al següent, vull dir que no hi ha terreny per poder recuperar gent que vingui per darrere, i l'únic que això em fa, bueno, entre cometes, una mica de por, Sí. que puguin provar alguna de lluny, aquests 20 quilòmetres que la gent diu, hòstia, és que potser et desgastes molt i un grupet per darrere, encara que vinguin 7 o 8 cadascú d'un equip, doncs et poden perseguir i treuen l'avantatge que puguis aconseguir, però... Al final aquest, a Crans Montana, és aquest, no? No estic mirant altre etapa. Sí. És correcte. I ha guanyat, els últims que han guanyat han sigut Bauke Mollema al Tour de Suïssa, el 2013. Vale. És que aquí ho veieu, que aquí centre Suïssa Sí. ho marca com en el descens d'aquest. I també també ha guanyat Bradley Wiggins amb una crono al Tour de Romandia. Ah, sí? Hòstia. No, el Tour de Romandia. Curioses, I Tony Martin en etapa en línia. Segurament sense aquests dos abans, No sé si en els 4 casos que has comentat, però almenys en 3, jo crec que sí. De totes maneres, això que dius, Lluís, jo crec que tampoc, o sigui, evidentment és la llàstima, que no estigui més a prop, però jo, és el que dic, veient Roglic i Benepul i com han anat els seus duels, veient els presents de la Volta a Catalunya salvant totes les distàncies, els veig perfectament, patejant-se això ells dos. Depèn de com vagi els forts per darrere, depèn de si hi ha gaire gent que els hi planta cara, però si es queden ells sols, treuen relativament distància i això, jo crec que ho poden intentar en solitari. Aquí hi ha un verificat, per cert, aquí a mig d'això, que ara l'he vist. I anava a dir, més això, si entre ells... Una altra cosa, si, jo què sé, un li treu un minut i mig a l'altre, que ja començaran amb el joc de l'altra vegada, de no t'entro el relleu, l'altre dirà, bueno, doncs jo per ti va passo, però si estan mig igualats, bueno, i sent la pujada final que queda, inclús diria que encara que, jo què sé, Benepul vagi perdent un minut i mig i Roglic digui, no, a mi no m'interessa tibar, sabent el giro que queda és diferent que una Volta a Catalunya que poder et queda una pujada a l'Oport i ja està. I dius, bueno, doncs jo segueixo i provo la pujada final. I sí que és veritat que Roglic i Benepul ho hem vist a la Vuelta mateix, a la Volta, amb clàssiques d'un dia que els és indiferent a atacar de lluny. Veurem a veure què passa en aquesta etapa, que podrien qualificar d'una de les etapes reines. No sé si ara veurem si ho podem ficar alguna per davant, però aquesta és interessant amb aquests peròs, que hi ha potser una mica massa de distància, però bé, no es pot tenir tot. Després, el Giro és benèvol aquí, massa benèvol, podríem dir, perquè a l'etapa aquesta tampoc hi ha massa complicacions. Fins i tot aquí jo crec que no podríem dir allò de, ostres, després d'una etapa important, aquí al primer port, bastant d'hora, no sé què, però bueno. No. A veure, potser ara és quan aquí llepen dos, però en principi jo crec que no hi ha d'haver problemes. Tenint en compte com és la resta de l'etapa, no crec que ningú vulgui desgastar aquí. És com car d'un vent terrible. Sí, clar, és que és això. Però a priori és això, aquest ascens, que sí que és llarg, però més enllà d'aquesta dificultat al principi, jo crec que relativament tothom, almenys la gent que estigui per la general, evidentment, el podrà fer sense problemes. Això era etapa 14, etapa del dissabte, una altra vegada, com dèiem, El dissabte sí, dissabte de migdiada. Dissabte de migdiada. Diumenge no tant. Jo el perfil d'aquesta etapa no té cap sentit. Entenc que deies l'última. Però sí, bueno, estem acostumats amb aquests recorreguts, aquests ports al principi i després poc més, que a vegades, no sé, a què obeeix. Pot tant obeir a coses empresarials per fer passar per X lloc, pot obeir tant que la cursa més o menys encert vol donar emoció al model de la muntanya, no ho sé, però sí, són d'aquestes que no sé si tenen molt sentit o no, però relativament ens estem acostumant també, que hi hagi bastants recorreguts així. Sí, aquesta crec que, per lo que he llegit avui al migdia, que estava llegint una mica el que deien els de Volata, passen 2 o 3 vegades per veure com és la típica volta que van fent... La que fem ara, la que diem ara, vale. Jo no sé si es referia a aquesta o aquesta, sí. La que acaba a Bèrgamo. Vale, em pensava que es referia a la que estàvem comentant ara anterior. No, bueno, crec que era aquesta que passen, sí, perquè veig el 138 passen per Bèrgamo i crec que algun cop abans. I
Que és això, poder si ajuntes una mica més aquestes diferents pujades i poses encara que sigui alguna pujadeta més, però una mica més curta, que no et deixi tant terreny, per exemple, Jo entre... crec que ell es referia a aquesta, per això. Que és el que deia, que... I a l'etapa 15 passem per un lloc que es diu Roncola. Hòstia, bastant bo, Roncola alta. Quilòmetre 163. Les dades del Riba són qui va guanyar amb aquesta pujada i Roncola. Que no m'agrada el Roncola, però hòstia, a mi bastant riure. Roncola alta, Sí, sí. Que no Res és de Roncola tonteries. normal, és Roncola alta. Però abans hi ha el Roncola. Abans de la Roncola. Vale. Bueno, Aquí, veus? ens quedem a Roncola alta. No li posem per poc. No. Bueno, l'etapa aquesta. No, tampoc la veig malament aquesta jo, No. No? O què? Pues això, aquí Venint quan del que arriben a venim encara Bèrgamo... estan els millors, Sí, però... Arribant a Bèrgamo i fent un circuit podien fer més repatxons. Sí. Exacte. En el pas aquí, just entremig abans del Roncola i el Miragolo San Salvatore, i fiques una pujadeta, encara que no sigui tampoc com les altres, però bueno, que ja et trenqui una miqueta més el ritme. I fots això, que la típica etapa això, que pots destrossar aquí el pilot i que arribin enfilats en grups de 4 o 5, i això sense tenir aquí el punt més alt són 1.300 metres i sou que llavors veiem per aquí són carreteres super guapes que aquí estretes, que si un et deixa de roda ja perds el contacte, i això a més estil clàssica d'aquestes que hem vist moltes vegades per aquí, per aquesta zona d'Itàlia. Exacte, és que fa la pinta que és bastant així, segurament, el recorregut i el traçat, perquè el veiem, vull dir, molt viratge. És una mini Lombardia, poder. Sí, una cosa així. Sí. Sobre les distàncies, però... Sí, jo crec que és una mica el que dius. Per la general, segurament, poqueta cosa. Potser per la victòria d'etapa és suficient. Jo crec que la lluita per la victòria d'etapa sí que serà interessant. No sé si amb escapada o amb un atac més proper a meta, però jo crec que aquí no guanyarà algú del pilot o dels favorits. I bé, ja et dic, venint d'altres etapes d'aquestes, en aquest cas està de... Bueno, és de 4, ja han sigut optimistes també, però és això, que veníem d'algunes d'aquestes de 3 que eren 2,5, per mi. Aquesta encara se salva i està prou bé. Aquesta és diumenge 21, etapa 15, i afrontem ja l'última setmana del Giro, després d'etapa de dilluns de descans, tenim aquesta etapa 16 de dimarts, i aquí ja ve lo gruixut. Veiem etapa de 5 estrelles, 5.200 i 200 quilòmetres, desnivell i quilometratge bastant similar a l'altra etapa que hem mirat i que hem titllat com una de les etapes reines, amb la Cima Coppi. I aquí veiem aquest recorregut que, si bé no hi ha la Cima Coppi, sí que hi ha 2 primeres, hi ha més, hi ha encadenats, hi ha aquest descanset aquí però poqueta cosa, hi ha aquest pujar i baixa aquí. O sigui, és una etapa que fa pinta que té una mica de tot. I que, a priori, no sé quina us agrada més, aquesta o la d'abans. Jo, poder m'agrada una mica més aquesta. Mi també. Jo també ho he pensat a priori, Aquella hi ha la imponència de la Cima Coppi i de 3 ascensos de categoria, però aquí jo crec que dona més joc. Dona més joc i més enllà de qui estigui més valent hi pot haver més cosetes. Sí, i al final, això, quan arribin allà i diuen, hòstia, el San Bernardo, i ja deia com, hòstia, sí, quina mandra, ara tants quilòmetres seguits, tothom ja anirà guardant una miqueta. Sí. En canvi, que és com, bueno, va, ara una pujada de 10 quilòmetres. Sembla que no, ja has baixat 2 quilòmetres i un repatxonet més. Va, baixes 10 quilòmetres més i una altra pujada. Dius, bueno, només 10, però ja em porten els 10 d'abans i 2 d'abans. I totes les pujades... Exacte. Però clar, ja fan l'Alvareto aquest, que és el coll aquest del Matassone. Aquí ja no és ben bé un port, com a tant, no és pujar i baixar, és pujar, baixar, pujar... O sigui, i no crec que siguin autopistes, això. I que hi hagi els plans del 167, aquests 10 quilòmetres de pla abans de l'últim port... Clar, no, que és poc, vull dir, és assumible per dir... M'és igual, inclús si vas sol i vols treure temps, t'ho pots permetre. Sí. Jo crec que és lo just perquè no arribi a la fuga.
Sí, no, però jo aquí crec que és Però això. amb ganes... No, a veure, que jo crec que aquesta és de les interessants. No sé si la reina, però aquí es decidiran bastantes coses. Recordem, per lo bo i per lo dolent, està a l'última setmana, després d'un dia de descans, el dimarts després del dia de descans, i per tant... El Roger ens pregunta quan comença el Giro, dissabte, aquest dissabte, Sí. i ara estem ja analitzant ja el que serà l'última setmana, estem a l'etapa 16 Qui ho ha dit? de l'últim... El Roger BL, que és conegut. Ah, vale. No, potser algú... Jo en Roger, la tapa reina, no sé si... Potser sí, Potser sí, Haurem d'investigar si aquest Roger BL. Em sembla que no, en qualsevol cas, aquesta és l'etapa 17, una de les altres que ens hem de marcar al calendari, l'altra era l'etapa, ara no ho tinc al cap, la número 13. La 13 i la 16... Sí, de fet, Aleix, he preparat un tuit amb les que a mi m'havien semblat les 4 possibles etapes reina per ficar una enquesta al Twitter també, aviam la gent quina creu que és l'etapa reina d'aquest Giro. Periodisme. Som ben professionals. A veure, vaig a punxar-ho. De moment, dues són aquestes dues que han comentat i n'hi haurà dues que encara no han comentat, entenc, no? Exacte. Vale. Avisa'm quan el tiris i ho punxem. T'ha contestat un tuit de Lluís. El Lluís de la tapa reina amb el seu Twitter personal important. Amb el seu Twitter personal, que és el de la tapa reina, no? Diu, important, destaqueu, sisplau, la etapa 10. L'any passat ja la vaig destacar i es va compartir la història del ciclisme. Enguany, probablement, va ser terrible, el que va parir. Ara ens mirem l'etapa 10. La deixem pel final. Bueno, ja l'hem mirat, però ara vull revisar quina és, perquè... A veure... etapa de transició totalment. Aquesta serà la del dimecres, després de l'altra etapa que havíem comentat de 5 estrelles. Després d'això passem a aquesta, que és de 4 estrelles. No sé si el tens, Lluís, el d'això? Ara estem... vale, no, et volia dir... No, et si tenies el tuit. El tuit sí, just l'acabo d'enviar. No, per acabar de mirar... Bueno, per ensenyar-ho i que se'l pot votar. Són aquestes... Les dues que he comentat i ens queden aquesta... Ho has especificat el tuit aquí? Vale, perfecte. Són les que... Sí, és un fil que hi ha... Són les que ens quedarà per analitzar. A la 18 és la que estem ara... a la 17 era de transició. Aquesta no és gens de transició, sinó que és una etapa de les que comencen a agradar, una d'aquelles etapes Giro, jo crec. Una mala llet, això. Aquesta és una etapa Giro, de veritat, perquè està entremig de... Bueno, ara aquí ho mirem. Està entremig d'això, de la 15. De la 15, que és ja de 4. De la 16, que és aquesta tan important. Sí que hi ha aquesta de transició, i aquesta que ens la marquen en 4... I igual que n'hi havia altres de 3 que eren 2,5, aquesta de 4 és de 4,5 per mi, més pel lloc on està situada. Perquè llavors ens queda la 19 i la crono final. Per tant, aquesta etapa seria la 5a en discòrdia, potser, en certa manera, i està aquí acumulada l'última setmana. Ull. És allò que fan els italians abans de... la referència amb l'antipasti, abans de fotre's un plat d'espaguetis enormes, porten... Però això no és un antipasti, un tros de pa. Això no és un antipasti. Això no és un montadito, No, això és... Això és capipota. Sí, clar. És que... No, a veure, aquesta té tela i lo interessant és... Més el tram inicial sí que es puja i baixa, però jo el descartaria bastant, però el tram aquest final jo crec que... Dona joc. Que aquí des de peu d'aquest port jo crec que hi haurà algú que es ficarà a ficar ritme, algun outsider que atacarà. Aquesta serà... L'última setmana us la podem marcar tot, menys l'etapa plana aquesta del dimecres, la resta de dies, l'última setmana, us l'heu de guardar. Digue'm. Sí, aquesta és la 18, sí, res. Sí, aquesta és la 18. I que també és el típic dia que el Simon Yates de torn, que ja ha perdut minuts a la general i no has guanyat cap etapa, doncs bueno... M'espero a la penúltima pujada, ataco per marxar i, hòstia, doncs mira, el Roglic o la Benepul s'animen per allà, es comença a moure la cursa, que al final tampoc cal que proposin ells sempre, sinó això, algú que ja ha perdut temps i busca la victòria d'etapa o el mallot de punts o el que sigui,
i hem vist que els hi costa poc posar-se a dalt. No, acostumen a proposar ells, però si llavors no surt algú que els hi facilita el camí encara més. Jo crec que anirà bastant per aquí. Digues, Riba. No hi ha arribat mai cap prova ciclista aquí a sobre. Mai. Ah, no? Inèdit. El Val d'Isoldo? Val d'Isoldo no hi ha arribat mai. A Palafavera? Sí, segons per saber que m'hi ha estats. Que bé, quin descans que no hi hagin els francesos, Etapa 19, una de les altres etapes reina, 5.400 de desnivell i menys quilometratge que les altres, 183, però en relació al desnivell hi ha molt més desnivell acumulat aquí que en les altres, i aquesta cada cop tinc més dubtes que votaré l'enquesta, perquè aquesta sí que és puja i baixa literal, aquesta sí que no hi ha un quilòmetre de pla, i sobretot a partir de mitja etapa, que és on s'encadenen dos parts de primera i dos parts de segona i tres de primera, i en aquest tram final que bé, que no sé. Clar, és que és el Campolongo aquest passant ja per algun, que aquest sí que algun d'aquests sí que coneixem ja. I bé, al final també pinta una mica de rampota. Boig. No, bé, jo també perquè segurament 18% a la final d'etapa aquesta amb 18%. No és arribar a una estació d'esquí que els 3 quilòmetres finals planeja. No. Aquesta, Déu-n'hi-do. Amb les capes, no? No, vull dir que no sé si també per haver-hi estat en bici ara l'estiu passat i això, però jo crec que l'etapa reina per mi sens dubte. Aquesta, no? Has fet trossos d'aquesta. Jo el que he anat dient, cada cop que he vist una altra m'ha anat agradant més. Digues, perdó, Lluís. Ai, Oriol. Sí, no, li demanava a Lluís si havia fet vas fer el jau i no sé. D'aquí tots 3 menys les 3 cimes, que hi he anat un altre any i vam anar amb cotxe amb els meus pares, i ja amb cotxe quedes acollonat. Amb segona, no? Pujau. Sí. Aquesta setmana m'ho vaig apuntar ja al calendari per no comprometre amb res i tenir-la sencera. De fet, el dia que vaig fer el jau, la idea era fer aquest encadenat jau i llavors anar a 3 cimes. Però tot i ser a l'agost, veig arribada al jau que queien flocs de neu. I vaig dir, saps què? Amb una pujada de 10 quilòmetres al 10% ja n'hi ha prou. Ja, és suficient. I volta i anar-hi. No cal aquí fer-se l'heroi, Bé, una altra etapa reina, el que dèiem, sobretot acumulant-se el tram final, de mitjans cap al final i sobretot a l'última setmana. Bé, de fet, aquestes que has ficat aquí al tuit, 3 són de l'última setmana, no? La 16, sí, la 16 és la del dimarts, la 19 i la 20, és el que dèiem, l'acumulat. I les altres setmanes una mica el que anàvem dient, tampoc no hi ha aquelles etapes que ens havia acostumat al Giro. Jo almenys és la sensació que m'havia donat i que estic confirmant. I llavors ja anem al final, crono final del Giro. Una mica més agressiva que altres anys, potser. Sí. En certa manera, perquè sí que hi havia anys que hi havia ascensos, era una cronoescalada que d'una pujada més o menys mantenir de l'estona al mateix percentatge, anar pujant, però aquí sí que tenim la primera part no plana, però sí que hi ha poc desnivell, i per al tram final sí que Déu-n'hi-do. I però anys de crono Milan, d'arribar al Dumoulin i guanyar amb una roda, n'hi ha hagut. Sí. Són 18 quilòmetres, entre cometes només, però clar, hi ha aquest ascens que ja en són 8 i bé, aquesta és la pujada, el 12,1%, màxim del 22% aquí dalt i aquí baix. Aquí dalt sí que serà bestial, perquè aquest tram final ens l'haurem de tatuar, Jo crec que si les coses arriben ajustades, aquest tram final serà espectacular. Aniran de bici o faran tot amb... Jo crec que canviaran. Sí? Hòstia. Jo crec que també, Sí, al final el Tour... Tan poc perjudica. Sí, jo me'n recordo que és el Tour. El Roglic precisament és qui no va canviar. Jo volia mirar la carretera perquè precisament aquesta és relativament oberta i potser sí que et surt de compte canviar. Són 11 quilòmetres fins a peu de port. No, de pla. Sí, llavors són 8 o no arriba als 8. 6 i mig. Sí, jo crec que hi haurà tot, però jo crec que canviar serà bona opció. Sí, l'has practicat abans, perquè sempre hi ha el típic tonto. Bueno, el típic Roglic. Clar, llavors, això és veure el que fan, perquè jo recordo un any a la Vuelta era que feien allà la pujada d'Ézaro, que també que es fot el 20 i pico%, i allà ja van preparar una mica d'espai on ja hi havia algú que s'esperava amb la bici, tenies una zona per fer-la,
no tant la típica que pares, baixa el tio del cotxe, te la dona, que llavors pot dir que és una mica, entre cometes, més practicable. Si l'habiliten un tros, sí, no. hi ha un mecànic allà esperant amb una bici, amb una línia, des d'on ha de baixar, i una línia fins on el pot empentar, serà perfecte. Sí, però tot i si hem vist problemes, tant a l'hora de baixar com la bici, com a llavors penalitzacions, per passar-t'ho o per no sé què, vull dir que ja està bé, que és una altra cosa que donarà a joc i que s'ha de tenir en compte. Sí. I algú que... Perdó, digues. Algú que se la piqui i ho faci tot amb la mateixa bici, que sé, jo no sé quina triaria, Jo crec que si fan tot amb una aniran amb la normal i amb els acoples ficats, perquè al final amb una pujada del 20, rampes del 20% i els primers, no sé si són 5 quilòmetres, són a la mitja del 15%. Sí. Que ho deien, si els primers 5 quilòmetres és com els Oncolan. I els Oncolan ja van amb els plats petits i els pinyons grans. Que veure. I llavors només els falta la bici de crono, que encara és difícil. Tocarà canviar bici, Jo crec que sí. Jo crec que sí. I bé, es decidirà el Giro el dissabte, en altres ocasions era diumenge, no us agrada més que dissabte i diumenge, perquè diumenge tenim aquest pla a Roma, un passeig a l'estil com fa el Tour, com en altres ocasions ha fet la volta al Giro. Moltes ocasions havia apostat per la crono a l'última etapa, l'etapa de diumenge, i en aquest cas han apostat per això. No sé què us agrada més. A mi no em desagrada així, tampoc, la veritat. M'agrada perquè és allò que és una cosa ja quasi bé, o que estàvem acostumats i m'agradava per això quasi bé, però bé. Anava a dir que si van alternant com fan el Giro, perfecte. Si ja és el Tour, ja fa una mica de mandra perquè ja és cada any el mateix. Llavors, el Giro, això, que un any és crono decisiva a Milà, que l'altre crono decisiva també, però poder en lloc de Milà a Verona, també van variant una mica, ja no tant de passejada o crono, però també de ciutats, poder no es fa tant està bé i és maco. Si és Roma, t'ho compro. Sí. Si l'última etapa és Roma, t'ho compro. Ara mateix. Al final la crono Milà començava un polígon lleig i era guapo arribar allà al Duomo, però no tenia res. A Roma sortiran planos guapos. Això que passen pel Coliseu i... Hòstia, sí, vols dir? Segur? Segur? Vols dir? Piazzale Flamin. Mira, passen pel Castell Sant'Angelo. I passen per la ciutat del Vaticà, de fet, o fregant. Vale. Sí, gairebé. Acaba amb un circuit, de fet, a prop de la ciutat del Vaticà. Sí. Per això que serà interessant de veure. Dues coses. Etapa reina, quina és? A part dels nostres companys. Jo, per mi, la 19. Jo també. Jo crec que també. És el que deia, que cada cop, a mesura que canvia una, m'agrada més que l'anterior. Aquesta és la 13, era? És que ja m'he perdut. Sí. La 13. I llavors l'última setmana tenim la 16. Però el Miquelet, el Twitter ens ha dit. No, aquesta és la crono. Clar. Que sí, per tant, és la 19 i la 20. I diríem que és aquesta, no? Jo sí. Miquelet, el Twitter ens ha dit que la Varedo és la reina on veurem més diferències segurament, però on hi haurà més moviments amb els homes del general serà Monte Bondone, que és aquesta prèvia. Sí. Jo crec que aquí hi haurà molts moviments, però aquí es decidirà el Giro i crec que pot ser una etapa espectacular. Però bé, podeu votar a Twitter si voleu, tenim aquestes 3 opcions, hi ha 9 vots i sereu benvinguts. Jo el que bastant a favor és de la cronoescalada l'últim dia. Sí, això sí. Perquè al final, en comptes d'una crono normal. Sí, tant i tant, això segur. Perquè al final, i més si ja n'has fet 2 abans, que ja hauran fet diferències. Llavors, si hi ha una crono plan al final, tot és molt més previsible, com dèiem abans. Hòstia, ja miraran. Roglic contra Benepul, amb 30 quilòmetres han coincidit amb la Vuelta, amb no sé quins mundials, ja sabran, li treu un tal o tal. En canvi, aquí és totalment
incert, com vam veure a la Gran Escalada del Tour, que tu també donava guanyador Roglic, i al final no tens una roda que seguir de dir, vale, jo veig el seu ritme i segueixo, no, és tu sol el teu ritme i a veure fins on pots. En la línia del que dius, el 30% de la gent que ha votat vota la Gran Escalada com l'etapa reina. La de la Varedo és la més escollida amb un 60%, i la Cras Montana un 10%, que és l'etapa 13. La 16 no té cap vot ara mateix, però bueno, ja et dic, jo les 3 són... Bueno, les 4 són etapes a tenir marcada sí o sí. De fet, l'última setmana, pràcticament menys una etapa, s'ha de tenir marcada sí o sí. Llavors, el que crec que vaig llegir és que a la cronoescalada no hi havia públic a la pujada. Com és? Diria. És que em sembla haver vist unes fotos de la part de dalt que hi havia les típiques parets de neu de 2 o 3 metres, encara allò, acabant d'obrir la carretera. Sí. I com que sigui molt estreta, inclús algú que posava una foto d'un tros que encara estava per pavimentar. Jo he vist algú de... I que havien fet proves perquè només podien pujar-hi motos per assistir als corredors o alguna història així, crec que deu ser la típica carreterota així. Jo he vist fotos d'això i deien que com era? Que fa poc està enquitrenada i que es van haver de barallar molt amb ecologistes i coses així perquè no la volien enquitrenar. I suposo que per això deu ser com el Puy de Dôme de França, que tampoc hi deixaran pujar gent. Doncs això. Bueno, doncs veurem aquesta crono. Recordem, el Giro que comença aquest dissabte mateix, i que s'allargarà fins a finals de mes. De fet, s'acaba el 28, no? Que és el dia que haurem d'anar a votar. Per tant, serà un Giro en campanya electoral. L'última setmana de campanya serà la setmana bona del Giro. I, si us sembla, posem nota al recorregut. Jo... Llums i ombres, és el que deia, que s'acumula tot el tram final. El tram final és espectacular, però les dues primeres setmanes... Les etapes que no són les etapes top, tampoc són etapes que allò que és, hòstia, igualment aquesta em ve a casa a veure i tal, a priori. I això m'ofrarà una mica, Jo, més enllà del 7 i mig, no arribaria, Jo, perquè hi ha aquesta traca final... Clar, que deixa aquest bon gust de boca, però veient la primera i segona setmana és això, que tens una etapa i mitja per setmana que se salva i bueno, la crono final perquè també marcarà diferències i te l'acabes prenent com una etapa decisiva, però ara tampoc és que sigui la gran expectació que generi. Llavors, jo també com a màxim poder li posaria un 7. 7 i mig, per ahí movem, arriba. Bé, però mitjana 7,25 i apa. 7,25, no? Tu votes 7,25, no arriba? Perfecte. Doncs això, 7 i escaig, amb la llàstima aquesta, que si fos el Giro, com altres giros, amb les etapes aquestes entremig, ens aniríem al 9, fàcilment. Sí. Però hi ha aquestes etapes que es queden a mig camí i no acaben de ser el que serien altres edicions del Giro, i és el que ens falla una mica, però bé. Però clar, és el que dèiem, l'any passat no sé quina nota vam posar al recorregut. Crec que vam posar notes altes al recorregut de l'any passat. Sí, més alta que aquesta, diria, I va ser un trunyo espantós. Sí, no vam fer. També en certa manera és això, al final sempre ho acaben marcant els ciclistes, però si mirem fredament, entre cometes a priori, el que hem de veure és això. Per cert, acaba d'acabar el bàsquet. I ha guanyat el Farsa. Més 11, 0-3. Èxit. Dit això, què ens queda per fer? El més interessant, no? La tier list. Exacte. La tier list que ha preparat el Lluís, un any més, també. I que ara... Com Déu. Ara votarem i ordenarem una miqueta. No, el Lluís comentava que no n'hem ficat molts, perquè si no això s'eternitza i tampoc té massa sentit. Però bé, per on comencem? Per cert, us volia ensenyar això abans. Per cert, que Stats, m'ha semblat molt interessant això que han fet. Han fet com una anàlisi dels màxims favorits en funció de les seves estadístiques. Aquí ponderen bastant, evidentment, a la muntanya i bastant també a la crono, pel que veiem aquí. Qui creieu, bueno, no sé si ja ho heu mirat, però qui creieu que va per davant dels dos favorits? Jo perquè ho he vist ara quan passaves cap avall
Llavors no dic res per... No, a veure, previsiblement, i a les apostes qui fica també, és a Benepul. Amb bastanta diferència per sobre el Roglic, Yeah. perquè li fiquen 100 i a Roglic li fiquen 80. O sigui, a mi em sorprèn bastant la diferència. Fins i tot aquí a les enquestes, bueno, les cases d'apostes, Roglic, la diferència és relativament més petita, potser que el que fiquen aquí, per mi. Aquí el tercer és Joao Almeida, que entre els plans, Blasov, per resultats també, però evidentment sabem que les posicions de davant li costen, i llavors els típics del top 10. Val? Sí. Aquí Thomas ens el fiquen 9è, per exemple, les apostes crec que el fiquen tercer, inclús al podi. Tercer. Vull dir que hi ha bastanta discrepància i veurem qui acaba donant la raó al temps, però bé. També és cert que aquí les apostes potser tenen en compte... És que no sé, no m'he mirat gaire què han tingut en compte, però a veure... Clar, jo anava a dir, per exemple... l'equip, per exemple, que si Correcte, no anava a hi dir haurà això. 4 Ineos al top 10. Exacte. Clar. Però inclús no a l'equip d'això de coincidir quan teniu, sinó també quin equip portes perquè et pugui ajudar Clar, a Benepul i Roglic els és una mica més igual, sobretot amb Benepul, Sí. però bé, en la resta n'hi ha algun d'aquests que necessita bastant equip. Però bé, veurem a Kamna, Ehrensman també aquí davant, Pinot estarà endavant, això també m'ha sorprès. Sí, Aquí veiem perquè altres noms, per exemple que ens fiquen a Filippo Ganna, que bueno, aquí potser perquè fa molts punts. Bueno, que li perquè, suma clar, 1.120 de crono. correcte, Clar. com que ponderen tant la crono. I en canvi Rigoberto Urán, que estaria més endavant, estaria frenant el top 10, com és habitual, doncs té 1 de crono. I clar, està aquí. Hòstia. Fins i tot molt bé, vull dir, és interessant, però també és una cosa que hem de fer una mica amb pinces. Vull dir, venir de Perseguint d'Estats, Sí. a priori, em pensava que estaria relativament més... No sé, que hi hauria coses més interessants i hi ha algunes coses que faria una mica amb pinces, però bé. I les apostes, això, apostes Jay Vine està molt amunt, però... Sí. O sigui, quasi no està tenint més sentit lo de les apostes Però que lo de Perseguint- Perseguint d'Estats. Per mi. En certa manera té sentit, perquè aquí sí és on hi ha molts calés en joc. Però bé, que vull dir que té més sentit això que el de Procycling, per mi, en certa manera. Però bueno, anem a la tier list. Per on comencem? Voleu començar primer mirant els favorits, seleccionar els que creiem que seran favorits, o què? Bueno, va, Manya Roses. Bueno, va, Màlia Roses, comencem per lo gros. El duo. Sí, no. No estem aquí ara el dos sacapuntes. A veure, hem de triar un. Jo crec que molt en pes... És que no vull. Jo fins ahir deia Roglic. Però basant-me també amb l'equip que portava Que és molt bo, tio. i just ahir el Fos i el Gesing són baixa per Covid. I crec que han entrat, he llegit el Ron Dennis, crec, Sí. i l'altre no me'n recordo quin era, però que dius, hòstia, és Van una Emden? mica de pas enrere. Bueno, Vale. Denis ha fet prou bona feina, eh? Sí. Els últims anys No, s'ha, entre cometes, reconvertit. Per I Dennis ha fet prou encara, bona feina. però l'altre, Van hòstia, Emden. faran... Clar, Crec que Van Emden. pot ser. Clar, hòstia, Llavors Fos hi ha i Fini, Gesing... Bowman, està bé, hi ha Kus i hi ha Tratnik, com a homes que poden ajudar-lo en els moments El importants. Tratnik, l'altre dia escoltava el David de Puerto i deia han entrenat junts el Tratnik i el Roglic tot l'any, han fet gairebé tota l'estona junts, i el Tratnik a la Lieja se'l va veure fort com el vinagre. Si aquest està fort, no em vull imaginar com està Els altres. Com estan els altres. Veurem si estan forts i no tenen Covid, perquè és l'equip que més es mira amb el tema Covid i a veure si ara llaparan. Però bueno, de moment no, i... Què? Jo és que... Jo, Roglic per l'equip. Em tira més el cor que el cap, eh? Jo, Roglic per l'equip, tot i que tots sabem que es cardarà una castanya i És que... no hi haurà Jo res a també, fer, però... És que Ni que sigui per ficar-nos al seu carro, Riba, pots votar a Benepul si vols per equilibrar-ho, però... és que un és molt bo i l'altre és molt gafe. Aquí som bastant fans de Roglic en general. Sí, jo també, no me n'amago. No, ja ho És que sé, ja ho sé. Però... Però bueno, és la democràcia, és tot el mercado, amigos, i són 2 contra 1, Riba. Si vols votar Benepul, vota'l. No, vull dir, en el sentit de que llavors ens puguem dir encara 2-1, però
Però poc Jo més. què sé això, perquè a l'etapa 19 o qualsevol d'aquestes el Cus es fot a l'escapada i ell segueix tenint gent per tibar això, un Ron Dennis, un Tratnik que cardaran el ritme allà de la moto a la pujada i llavors tens un tio per davant que el DK únic ja es pot afanyar a tibar per darrere i no deixar-te gaire distància, perquè si no Veieu? fan I- feina. En cas de que guanya l'Evenepoel, de que guanya el Roglic, l'Evenepoel no el veu un tio d'aquests de xampanya o coneta. Un amic... No ho sé. Sí, Abans sí, ara no tant. però la seva Sembla que cuneta s'ha de ser sèrio. seguirà sent molt Ja. millor que, Clar. que Això també. el xampany de la resta, jo crec. Doncs... Sí que el veig, que es fa Maglia Rosa intentant Roglic. a 30 de meta, però encara que peti llavors a 15, els hi haurà tant a la resta que com a molt pues, arribarà juntament a ells. És el resum del que és Evenepoel, això, bàsicament. La cuneta és el sostre de... No, Sí. Sí. Doncs xampany per Evenepoel i cuneta per Evenepoel i xampany per la Maglia Rosa Roglic. Seleccionem els Ineos, que tenim Tao i Thomas. Jo crec... No. I a l'Arensman crec que havia posat. Ai, a El que passa que deu estar amb el DCM encara. Sí, està amb el DCM. Vale, és que no, he mirat aquí, vale. Fotos de la comunió, eh? Diu, em sembla que els models no estan actualitzats. No hem tingut més temps. Tao, Aresman i Thomas. Jo, per mi, Arensman un top 10. És el que anava a dir. Però és que ens ficarem top 3, Por top 10 contents, quasi bé, Jo Aresman sí que li ficaria. És aquest Aresman, no? Sí. Sí, té bona crono, li afavoreix 2 dies, jo que sé, l'any passat a la Vuelta també se'l va veure bé. No ha fet res aquest any. Aquest No any no, porta. però, bueno, no sé, a mi és un fitxatge que no sé, Sí. va agradar per línia. Supercorredor. Però... Qui És és? això, Jo també tinc dubtes, és difícil perquè això, porten realment, si Bakov no l'he ficat, però vull dir, tens 4 corredors Ja. que qualsevol dels 4... No, jo crec que Aresman... De moment li fiquem i si llavors veiem que l'hem de fer saltar, fem saltar. Sí. Però de moment Ha fet el, deixem 20, ha Aresman. fet el 22, ha fet el 33, el Tour dels Alps. Sí, ara ho he vist, però bueno, a vegades no sé, I llavors- Tao i Thomas. Jo crec Tao, que jo no veig Thomas tan endavant. Ni el Tau, tampoc. Tao el veuria al top 5, però bueno, almenys el Tour dels Alps anava com una moto. Jo veuria per davant Tao que Thomas. Sí, però el Tour dels Alps, vull dir, el Pinot va fer el 5, em sembla, també. Però no veu per davant Tao? O no? Jo sí, Jo crec que Tao el top 5 el pot rascar. jo crec que també. Si no hi ha res estrany i Thomas... Ja veiem on el fiquem, però és més complicat. Per cert, Tao, recordem, guanyador del Giro. L'edició més estranya pel Covid, però va guanyar el Giro. El ficam al top 5, arriba de moment, i llavors ja recalculem, si Sí, cal. no, A veure si sí. el veig al cap, aquí. I Thomas, no sé si el top 10 o... Jo poder el deixaria complidor. Ficam a complir de moment, jo crec que també. Una mica de gregari. Jo poder el giraria. Que no sé qui faran anar de líder. Jo crec que van els dos, però jo crec que Tao està millor. I no sé, hi ha com expectativa, amb Thomas. Ja he vist fins i tot a la web del Giro que hi havia com expectatives amb Thomas, però jo no veig massa. Hòstia, no sé, jo tampoc. Anem a... no sé... Voleu completar el podi? Un decepció clar, el Rigo. Sí. Jo crec que ara ja està... No és allò que rascar el top 10 ja. Ja. Abans el van perquè rascar el top 10, ara ja... Abans recanejava per allà, no Sí. t'acaba mai, bueno, Aquest. jo no, És el càrtic, maleta, però... Ah, sí, collons. Sí, On està? Aquí. baix. He xumat. Bueno, i el Carti... Más de lo mismo, Carti, jo posaria poder victòries d'etapa. Sí? On va córrer l'últim? Que ho Tu, va Rigo, fer també bé. el ficaria? No sé. Sí, jo estic bastant al barco del Carci, Hòstia, no Sí, ho jo he dic- verificat. Comparar una mica l'any passat, que va fer igual, que va acabar lluitant una mica al mallot de la muntanya i va estar allà a l'etapa del Mortirolo i el Tampoc hi ha moltes més... etapes, pel Carti. Tampoc li veiem moltes Va fer el segon al Tour dels Alps, eh? Sí, és veritat. Bé, Però... he de fer-ho bé. Uh -huh.
No, bueno, jo per general sí que ho veig més complicat, però bueno, victòries d'etapa encara us ho compro. Sí, bueno, és que jo també penso que, per exemple, el Roglic i el Benepul els hi trauran tant que diran, si ja no, com a molt, bueno, jo crec que el que jo votaré tercer al podi, que si més no amb tu les concedirem segur, estan un pas per darrere i si ja no pots ni lluitar a podi, et val més la pena escapar, bueno, perdre temps i anar per alguna etapa que no, hòstia, que bueno, que pots rascar un top 7 igualment, però no sé. Vols completar podi, Lluís, dius? Posaràs el Meia de tercer? Què dius? Efectivament. Buah, és Mare. que jo, mira, m'ho hauria arribat a pensar, però si m'ho posen tan fàcil, no puc Deixa dir que no. solt. No Sí, puc dir que no. i l'UAE tampoc porta mal equip. No, i sí que serà... Sí que, jo crec que sí que serà el líder. Sí. I bé, vull dir que... Tampoc hi ha tanta gent, no? Què vols dir? Tampoc hi ha tants favorits a part d'aquells dos. No, vull dir, per això Sí, jo crec però que... tampoc hi ha molta competència i bé. Vull dir que Sí. ha fet bon inici de temporada. I diguem que amb les cronos és un bon croner. Sí, exacte. Sí. Seguim, va, victòries d'etapa. Tenim dos sprinters aquí, Cavendish i Gaviria. Jo crec que Gaviria rasca. Rasca victòria d'etapa. Jo és que t'ho compro, quasi bé. Més que res, bueno, més que res pel, entre cometes, baix nivell que hi ha I el d'esprinters. Cavendish no el tinc tan clar. Perquè heu vist l'equip de l'Astana? Hòstia, Riba, no et deixen votar avui, tio. No, jo estic amb Estàs decepció. d'acord, vale. Sí. Heu vist l'equip de l'Astana? Són escaladors, bueno, moscons, Sí, és que és això. Jo vaig veure Pasteles, companyia, i... espavila. un tuit que deia... Bueno, no sé com ho deia, algun meme d'aquests de... Un moviment raro, no? Portes Cavendish al Giro i deia, sí, diu, i vas amb un tren d'esprinters, Ja. oi? Oi? I allò Sí. típic de, oi? Oi? Sí. No. L'equip és Cavendish, Batistella, Dombrowski, Moscon, Vadim Pronsky, Luis Le, Escarioni i Simone Velasco. No. Sí, si el portes amb un tren, doncs mira, encara et dic que les primeres etapes més planes es puguin buscar alguna cosa, però arribarà ja a l'etapa 7, crec que era, no la primera de muntanya, i ja començarà allà a patir de si salva fora de control o no. Clar, perquè els altres estaran tots fent la guerra pels correcte, sí. No és com allà amb el Quick Step, que tenia allà 3 tios amb ell tot el dia. Parlant de l'Astana, un ex de l'Astana, Blasov. Això enxufem. Jo crec top 10. Top 10 jo crec que sí. Jo crec que top 10 per davant de... Collons. No el fiquem així, jo crec que sí. Sí. És que el Bora té bon equip. Matthews, un altre velocista. Que estan velocistes. Jo crec que també la pot rascar, però no sé si té molta gent ja aquí, Jo crec que l'ha rascat. Sí que hi ha alguna etapa d'aquestes que hi ha una mica de muntanya, però no sé si és suficient per descartar gent. Jo crec que no. Però... Hi ha el Pedersen. Per això. Jo crec que no per això. I a part tinc del dubte de que... D'això que dèiem, que amb sprint pur... O sigui, no hi ha cap etapa que ja hi hagi acumulat de muntanya o mitja muntanya i al final hi ha una mica de rampa. Són plans. Vull dir que el pla jo crec que sí que està en punt per darrere. Però ficar decepció potser un poc. Complidor, no? Està allà, no? Bueno, intentar-ho, no? Sí, no? Vinga, sí, però hem intentat. Merci per venir, no? Vale. Qui més, va? Pedersen, no? Sí, Pedersen, victòries d'etapa. I Clamino com una casa. On és Pedersen? És l'últim trek, sí. Vale. Victòria, el fiquem? Sí. Ara Pustenca. Verona. Complidor. Jo crec que complidor, sí. Si no, és que de victòries d'etapa tampoc li podem ficar. No crec que tampoc crec. No. Jo crec que això... I tampoc espero veure'l aquí, és més de... No sé. Bueno. Jo crec que anirà a intentar rascar alguna etapa i ja, és un bon corredor, però és que jo crec que aquests tios deixaran tan poques opcions a que guanyi la resta. El dia que guanyi la resta serà pues, això, un Carthy, un Blasov que poder ja està descartat per la General, que tenen un punt més que ell i el Movistar que va amb Mene Rubio de líder, no? Per la muntanya, podríem dir. Amb una mica de prova, però bàsicament... I van bàsicament per Gaviria, el Movistar, però bé.
Qui més, Fa va? una mica de pudor. Jo, si voleu, em jugo al top 5. Vinga, Jo també. a veure si coincidim. La de 3. Què passa que... És una pedra molt, molt mal tirada, molt mal llet, la meva. No, La teva també, Lluís? no. Ah, doncs així no considereu. El Lluís dirà Jack Hike i jo diré Jay Vine. I tu diràs No? Pinot, no? No, Jay Vine. No, Pinot era la bona, però hi ha massa crono. Si no hi hagués crono, encara me la jugava amb Pinot. Pinot jo el ficaria decepció. No, home, no, pobret. I tant. No, Home, jo crec que és partint de la l'últim base giro que fa. l'està ficant vuitè. Jo crec que el Pinot, un top 10. No, o tot 10 victòries no. d'etapa. Hi haurà problemes amb Pinot, Veic? Va, El del cap tallat, qui és? tanquem el top 5, si voleu. Quin volies posar-hi, tu, Lluís? Jo crec que... Gino Mader. Ah, vale. Gino No és Mader, mal, no top està 5. El que passa que realment és el mateix que amb els Ineos, que el Bahrein porten... Ja, I tampoc hi he posat Com el sempre. Buitrago, que també arriba fort. Clar. però a l'Ineos, el Bahrein va amb Caruso, el líder, no hi entenc. A priori sí. Bueno, jo també crec, però... Jo Mader no li veig. Però les últimes així grans voltes que ha corregut. Sí, L'any passat va guanyar el millor jove, va fer el podi a la Vuelta, no? Fa de 2 anys va ser, també. Ah, no, llavors va ser el Hike. El Hike. Sí. Jo veig més el Vine. Top 5. jo no te'l Sí, compro, vai. el top 5 de Mader. Jo et compro victòries d'etapa de Mader i Caruso top 10. Top 10 endavant. Endavant tampoc, però no malament. Hòstia, Bain, vols dir top 5? A veure, anem descartant gent. Cus complidor. Sí, Sí. No la ve seva guanyar feina. etapa. No ve guanyar etapa a dia d'avui. Qui podem? Kung. Kung... Jo crec que no guanya. No guanyarà. No li dona, jo crec que no li Decepció. dona per guanyar. Decepció, perquè si no ve a guanyar una etapa aquí, no ha anat. Sí, no s'emporta res. Vull dir, Camna, complidor. tenim els barenys aquí. Cap tallat. Camna, No sé, jo li dono jo victòria potser- d'etapa, eh? I jo t'anava a dir el top 10. Top 10, Camna. Camna, hòstia, No vols sé, dir? Bueno, de fet, Vols dir que no? anava a dir l'any passat, A veure. que també anaven fent la puta i la Ramoneta i va guanyar alguna etapa i va rascar, i crec És que el a Bora veure, tenien 2 o 3 tios per allà al top 10. hi va haver aquell moment que hi havia mig vora allà. Vull dir que hi havia... Però hi havia el Blasov l'any passat, no? L'any passat no hi havia un líder clar com hi ha aquest any. Hi havia el... Sense haver-hi líder clar el van guanyar. Sí, és veritat, me'n recordava. Veritat. Guanyar el Giro i no hi havia líder clar. Aquí tenien el Kelderman, crec, no? I el Camna, que estaven els 3 allà Sí. més o menys top 10. No sé, està complicant la cosa, Molema, què? Jo crec que Molema, Descartant gent, va. decepció. Jo anava a dir que també. No el veig guanyant. No li dona el recorregut, tampoc. Per guanyar, jo crec. Qui més? Qui més podem descartar d'aquí? Cap tallat aquest, qui és? És el Caden Groups. Sí, Jo els grups el veig guanyant una etapa d'aquestes. sí, jo també crec, Sí. eh? I hem posat el Els Gaviria. sprints plans... Sí. Sí, podem ficar-li. Aquest és el Camna. Ai, collons. Sí, bueno, i per mi ja el pots deixar, eh? Sí? Les victòries. Sí. Sí. Vinga. Jo el veig més aquí que el top 10. Sí, a veure si no hi haurà ningú al top 10 al final, nois? Jo ja ho he dit, Pinot. Jo a Pinot el fico de Zeco molt. És el que puc comprar. Riba? No sé si top 10 o victòries, perquè victòries d'etapa tampoc li veig. No. És que ja, havent-hi aquests dos, és això. L'etapa que podria guanyar el Pinot hi haurà aquests dos. Si Sí. vol anar per la general. Sí. Jo crec que... no ho sé. Què I- voleu? El deixem així de moment? Sí. I ens en falta un al top 5, no? I Un al top dos 5, sí. I 2 al top 10. Però ja està, Vain al top 5, Madre i Caruso al top 10. Jo, Caruso sí que el ficaria al top 10. Si volem ara l'ordenem. Jo el ficaria, per exemple, aquí de moment. Us sembla? M'ho compreu? Sí, Com que tinc el ratolí, no? Sí, no, quin remei. No, però sí, no? A veure, jo crec que és Sí. acceptable.
Clar, és que no sé, el Bain sí que va començar molt fort la temporada, però no ha fet res més, no. Bueno, Clar, no sé com per top 5. Miro què ha fet. Té una cosa que ha fet. el Bain el podem ficar... És que, de fet, poder pujaria el Blasov a top 5, eh? Jay Vine va fer 2 etapes del l'UAE Tour. Jo Blasov a top 5 el veig. Al final, jo crec que és dels més regulars, per és del que descarte, sí. ha demostrat més, Sí. bueno, està menys lluny, si més no. Sí, totalment. I aquest any ha estat bé. On va ser? No sé, a la Comunitat Valenciana. Recordo que havia estat bé. Bueno, l'any passat va estar bé, també. Sí, va guanyar, de fet, no? No, va guanyar el Hildy. No, però a la Comunitat Valenciana, l'any passat. No, bueno, jo deia en general, havia estat bé l'any passat. Vale. Vull dir que és això, que el veiem prou regular. Jo crec que aquí Va fer segon a una etapa al Tour dels Alps. El Blasov. Blasov, sí. I no va acabar el Tour dels Alps perquè no sé qui va caure de l'alineació de la Lieja del Bora i van a fer la Lieja, va plegar a mitjà del Tour dels Alps. Jo, la meva aposta per tancar el top 5 és... Pel 5 o pel 10? Pel 5. No, pel 5 i llavors seria 6è. És un... Ai, clar. Doncs el ficarem a 6è. McNulty. Bueno, és bo les cronos. Compro per això, només. És bo les cronos. Era un tio que abans era irregular i ara no és gaire. 7è a la Comunitat Valenciana, 14è a l'UAE, 12è a la Tirré, 7è a Júlia. Bueno, pot... Vull dir, ha estat... No és mala, eh? Pot ser que abans era un tio que una càldiota de Calviva. Ja. I ara jo crec que ha trobat la regularitat aquesta i si dona un passet aquí pot estar allà. I al final l'Almeida, com que va amb aquell seu ritme... Sí, és igual. Ell és una mica igual. Ell arribarà per darrere i ja està. Sí, ell fa de la seva i si l'altre va bé, ves tirant i... Me'l compreu? Sí, i jo us en diria un altre per tancar el top 10, Vinga. que no l'hem comentat i Sepp Kuss. Que passa que, clar, les cronos... No l'he vist tan bé, Les cronos perdrà molt i ha de passeig. Molt em pesa, però no te'l compro, Ojalà. Sí, bueno, llavors serà el típic. Si només comptes les etapes de muntanya, estaria al top 5 i llavors les etapes planes anirà allà de passejada. Primer dia per passejar com... No, i a veure, també haurà d'estar molt pendent de Primoz per tenir en compte l'equip que és més el que deies, que va una mica més coixet. Exacte. I no sé, jo no te'l compraria aquest. Queden Mader, Haik o Mader. Mader, no sé si decepció o complidor, però no el veig enlloc més. No? O què? És que jo no el veig. Com ho veieu? Companys. És que això no acabo de tenir clar el rol que tindran cadascú al Bahrein. No sé, tenim clar que el Caruso és el líder? Jo crec que a priori el Caruso és el líder. Jo crec que sí. Amb una gran volta com aquesta, va ser fa 2 anys, no?, que va estar també va fer segon, batallant-ho, i jo crec que sí que ha de ser ell. Jo crec que sí. Llavors això no tinc clar entre Buitrago, Haik, Mader, si algú li dona llibertat poder Buitrago per anar més per etapes o... porten el Jonathan Milan aquell, l'sprinter, tarat. Està molt boig aquell tio. Encara pot fer-ho bé aquest també. Li donen l'1 de l'equip a Caruso. Sí, ells el 41. Però, bueno, és... Jo Mader el ficaria d'excepció. No m'ho compreu? Jo aquest sí que no el ficaria al top 10. No. No? Jo, si no fem top 10, el posaríem complidor, poder. Complidor, això us ho compro, va. Típic que lluitarà el mallot de la muntanya com un tarat i que no guanya el mallot de la muntanya. Jo crec que ni això, no sé, no em dóna bones d'això. Vine o Haik? Jo crec que Vine. Sí. Em tira una mica enrere a veure què ha fet el Vine aquest any, perquè no ha fet res. Ja. I jo crec que si hem posat Almeida i McNulty, difícil també, és que és això. 3 d'un mateix equip. Abans et compraria Geraint Thomas que
que Haig o que Bain. Sí, o Camna. O Camna mateix. Però Jo ficaré Camna. Sí, Ja que ho també. he dit. Hi ha consens? Perquè sí. Carthy no el veiem aquí, no? Camna Carthy aquí? top 10. Carthy. Top 10. No, És que jo bueno, Carthy el veuria abans a top 10 que victòries d'etapa, però bé. sí. I tornar a baixar el Camna. El Pinot. Es pot no sé. fer. No, el Pinot victòries d'etapa no. Un Carthy no sé. per Camna podria va. ser. Carthy per Camna, jo t'ho compro. Fiquem una victòries d'etapa, que no el teníem, no? Sí. Sí. Que sí que l'havíem ficat aquí, jo això ho veig bé. I Clar, també pot ser, ara anava a mirar un altre cop les Tarlis, jo que sé, el típic algú de l'Intermarché que poder no he posat. Ja, però bueno, Saps? ens matarem aquí. Germercé, hi ha Aquests Lorenzo no els fiquem. Rota. De moment els deixo complidors o no els fiquem? Els podem colar a algun lloc o no? Jo crec que si no és per top 10, no és per victòries d'etapa, aquests dos. Decepció tampoc seran. I com a molt els podíem ficar per Pinot o... No ho sé. El Bain que no faci com aquesta vegada poder ser que intenti el Mallot de la muntanya. Que ja ho va provar l'any passat a la Vuelta. Fins que es va rebentar. Bueno, jo crec que els fiquem a complidors, ens salvem les espatlles, les esquenes. Jo, el que ha salvat les esquenes aquí sóc jo, que vosaltres heu dit el Roglic i l'Evenepoel, i si no surt bé, se'ns dirà la gent a sobre i diré, Clar, jo no. Era 2-1, era 2-1. Democràcia. He girat Blasov per Tau. Sí. M'ho compreu? Us pareix bé? Sí. Okay. Se'm fa raro posar el Tau tan amunt, Bueno. perquè és que no hi confio gens, Sí, però jo crec que de l'Ineos algú ha de ser, és que si no ja serà un fracàs total, perquè estan a les zones voltes, tio, que Déu-n'hi-do. Sí. I els de baix, si us voleu ordenar una mica, jo quasi bé ficaria així. Sí. Jo crec que Carthy i Pinot els dos últims d'aquí. Sí, com estan, no? Sí. I el McNulty... I McNulty poder vuitè. El Mr. Cotado, que ho he vist ara i potser ho he dit fa 20 minuts. Què ha dit? No, Carti top 10 fàcil, doncs mira, l'hem agat ficant. Jo poder McNulty vuitè. Sí, jo crec que no baixaria. Aquí o... Sí. Sí. És que... Jo Caruso inclús te'l ficaria més endavant, però bueno. I jo segurament... Sí? Jo et diria que sí, perquè al final... És un tio regular, un tio que anirà com a líder, també. Els Cronos... Arensman ja va com a treballador de... Els Cronos tampoc ho fa malament, jo crec, no? No sé. Clar, és que si jo d'entrada et diria això, que si a un giro has fet segon, algú t'has de defensar, si més no. Encara que no sigui perdre les costures. Ho donem per bo? Sí. Sí, no. Volia dir abans, hi ha un compte d'Instagram bastant ben parit que s'ha dedicat a agafar motes de ciclistes i posar-los una intel·ligència artificial i te'ls treu. I és bastant... El resultat és bastant guapo. Es diu Lorenzo Fortunabro. És tot de paraules? Sí. Diu, perdó... En comptes de Holo Cometa posa Iolo Cometa. Busca-ho i ja veuràs, està bastant bé. La recomanació del Riba. Ja fes un tuit també. I els menciones. Això de fer el tuit ho dic perquè ara aquesta tier-list la penjarem i perquè podeu rajar fort i també penjarem l'enllaç, Lluís? Sí, l'hem penjat ja amb vale, el tuit previ que fèiem la tier list. Estupendo. Llavors si enxufem aquest d'això i ja estarà. Volíem comentar Romandia i la Volta Femenina, però se n'ha fet tard. Poca cosa a comentar per això. Més enllà de la victòria Yates, la victòria també de Juan Ayuso, és el més destacat de Romandia, i la Volta Femenina... El posterior pet de Juan Ayuso. El duel, El posterior pet de Juan Ayuso. Sí, bueno, ja veurem. Sí, però, bueno, crec que ja van sortir a dir que com a molt estava al 70%
de capacitats. Què han de dit? També No, t'ho diré però que... té No, sentit, però, té sentit, vull dir, ja ho van dir venint d'on ve, abans, no? abans de que guanyés la Crono, vull dir, Sí, sí. que arribava allà sent la primera cursa, crec que feia d'aquest any i tal. Té sentit, té sentit. I això, la volta femenina, fins ara poca cosa, però ara ve el bo. Ara ven etapes de mitja muntanya i muntanya i veurem aquest duel Bos Van Bleuten, no? A priori, és el que hem de veure, jo crec. I... La muntanya, vols dir? Com? Por a la muntanya, vols dir? Bos, no, Bollering, no? Ja? Ah, vale. Si has dit Bos. Sí, no? Sí, Ah, ja no, ho no, és que Roderic. estava fent tres coses alhora. Que estava passant El Bos ha guanyat avui. List. No? Mos ha guanyat avui, sí. Vale, doncs és el que m'ha passat. No, volia dir Bollering Van Bleuten, Ah, que Van Bleuten segueix de líder i veurem. Jo crec que guanyarà Van Bleuten, eh? Molta gent dona Bollering, segurament de favorita, però Jo crec dono Van Boleric. Bleuten, No sé per què, però és que Van Bleuten és Van Bleuten. Sí, però aquest any ho he dit moltes vegades, el del Van Bleuten és Van Bleuten i no, de moment res. No, res. Saps? Sí, això també és veritat, però perquè també té una edat aquesta senyora, però no sé, a mi em dóna la sensació, em dóna molta fiabilitat en un cas com aquest. Però bueno, Sí, és espectacular entrar el parcial de Pressac estats d'enemic Van Bleuten. és un altre nivell. Bueno, perquè por, ha sigut una ciclista en un moment que això estava creixent i que encara no estava com està a dia d'avui i que això en principi anirà creixent i bé. Ho deixem aquí, companyes, si us sembla. No abans, sense fer alguna raid. Veig que hi ha algú que es diu Hacemos la goma. No abans, sense fer alguna raid d'Itàlia. Veig que hi ha algú que es diu Hacemos la... I que per tant li farem una raid. Endavant. Si ho sé fer. No marxeu, per tant, us deixem amb aquesta bona gent. Gràcies a tots per haver-nos seguit avui. Lluís Oriol, moltes mercès. I ens veiem a la propera parlant ja del Giro d'Itàlia, que ja és el que ve. Moltes gràcies a tots. Adiós. Ja n'hi ha ganes. Adeu. Adeu.